Anem a continuar movent. Els braços estan actius, els genolls junts. Anem a combinar el que en diem un pla inclinat, una planxa, amb el gos boca avall d'una manera determinada, que ja ho hem fet alguna vegada. Per tant, partint del pla inclinat de la planxa, estires una cama, estires l'altra, fixes la pelvis, exhalant. I ara, amb 3 glopades, com si agafessis l'aire amb tres fases per omplir els pulmons, te'n vas a buscar el gos boca avall i fas això. 1, 2, 3, i a l'exhalar tornes al pla inclinat. I vas fent això. Agafes aire amb 3 vegades per omplir els pulmons, el gos boca avall, com buscant que la zona dorsal s'alliberi. 1, 2, 3, aquí exhala, tornes al pla inclinat. Vinga, vas fent això. 1, 2, 3, pla inclinat. Omples els pulmons amb 3 glopades i exhales al pla inclinat, força braços, toracames, natxes tòniques, panxa tònica. Vinga, 3 sèries més. Última sèrie. Pla inclinat, genolls al terra, seu sobre talons, sospira, sospira. Sospira. Deixa't anar. Deixa't anar. Molt bé. Ara anem a incorporar en aquest mateix moviment que hem fet ara el que se'n diem el llançament de cames. Primer la dreta, després l'esquerra. Perquè això després, semblant a com ho vam fer l'altre dia, però d'una altra manera, quan fem la sessió dels asana, aquesta fase, la fase d'accés, la major part de la sessió serà dinàmica. I llavors farem una asana relacionada amb aquesta disposició de cames. Però primer anem a fer la part dinàmica, anem a establir-la. Ja hem fet la primera part d'aquesta part dinàmica, anem a establir la segona part. Per tant, connectem a la posició, genolls, et col·loques a la posició de 4 potes, braços actius, genolls junts. Anem a buscar el punt d'accés, que és el pla inclinat. D'acord? La fase prèvia és la mateixa. Amb 3 glopades agafem aire, d'acord? I fem això. 1, 2, 3. A l'exhalar fixem la pelvis i ara com una molla, pelvis enrere, peu dret endavant. Estem aquí 3 segons, la cama de darrere ben estirada, això ens ha de permetre passar la cama de davant a darrere una altra vegada, fixar la pelvis i una altra vegada a les 3 glopades. 1, 2, 3, pla inclinat. Aquí, i ara com una molla, pelvis enrere, peu esquerre endavant. Estem aquí 3 segons, passem la cama davant a darrere, fixem la pelvis i una altra vegada. 1, 2, 3, pla inclinat. I ara com una molla, pelvis enrere, peu dret endavant. 1, 2, 3 segons aquí. La cama de darrere ben estirada, la davant a darrere, fixem la pelvis. Una altra vegada. 1, 2, 3, pla inclinat. I ara com una molla, pelvis enrere, peu esquerre endavant. 3 segons. La cama davant se'n va darrere. Anem a fer una sèrie més. 1, 2, 3, pla inclinat. I ara pelvis enrere com una molla. Peu dret endavant. 3 segons.
Passem la cama davant a darrere, fixem la pelvis, va, que estem acabant. 1, 2, 3, pla inclinat. I ara com una molla, pelvis enrere, peu esquerre endavant. 3 segons, la cama davant passa cap enrere, 3 segons, genolls al terra, seu sobre talons, sospirar, sospirar, deixa't anar, deixa't anar, observa't,